En primer lugar, que queríamos agradecer el apoyo de Esquerra Republicana de Cataluña, del Partido de los Socialistas de Cataluña, de Iniciativa Verds, Esquerra Unida Alternativa y de la CUP, por impulsar y presentar hoy la proposición de ley de derechos de las personas gays, lesbianas, bisexuales y transexuales y por la erradicación de la homofobia y la transfobia. Agradecer también a Ciutadans, aunque no han firmado la proposición de ley, nos han comunicado que dará su apoyo a la tramitación de ley cuando se presente ante el Parlamento, aunque haya aspectos de esta ley que ellos presentarán enmiendas. Con CiU y PP hemos mantenido diversas reuniones y conversaciones y seguiremos trabajando para que no pongan obstáculos a su tramitación. Pedimos que den libertad de voto a sus diputados a la hora de la votación en el Pleno del Parlamento. La proposición de ley que se presenta hoy es una ley importante y necesaria en el camino para conseguir la plena igualdad de derechos de todos los ciudadanos y ciudadanas más allá de su orientación sexual o identidad de género. Esta proposición de ley no solo ha de ser una norma dirigida al reconocimiento de los derechos del colectivo LGTB, sino que con esta ley conseguiremos una igualdad real para todos los ciudadanos y ciudadanas, pues estamos hablando de derechos humanos, de derechos de las personas. Para las asociaciones que desde hace mucho tiempo estamos trabajando por la normalización de la realidad homosexual, y todavía nos queda, aunque hemos avanzado mucho a nivel legal, todavía nos queda mucho trabajo por hacer para cambiar actitudes, para cambiar la forma de ver las cosas de todos los ciudadanos y ciudadanas de nuestro país. Muchas gracias. Per fi avui s'ha fet un acte contundent i de valentia política i tenim per primer cop a la història dins del Parlament de Catalunya una llei contra la homofòbia i la transfòbia. Hem de ser conscients que cada dia a Catalunya es denuncia una agressió, una denúncia, i que moltes vegades això no té una traducció penal perquè no tota la vida té una traducció penal. Avui surt en el periòdico que el 71% dels nens en edat escolar han estat insultats. O sigui, estem patint realment una situació que indica clarament que cal una llei específica, perquè nosaltres, dins del col·lectiu, hi ha persones bisexuals, transsexuals, gais, lesbianes, i tenim una especificitat molt clara a l'escola, al món universitari, als mitjans de comunicació, a la sanitat. Volem que tingui un abast amb tot això i volem de veritat que per fi es posi fil a l'agulla amb valentia, perquè som realment l'últim col·lectiu, entre cometes, que necessitava un impuls polític, com he dit, de valentia, i aquesta llei ha de ser una llei que per fi posi fre a la constant violència que estem patint. Gràcies. I a més voldria ressaltar els avanços en drets de les persones LGBT que han permès als nostres infants gaudir d'una legalitat i d'una protecció social i familiar mai abans coneguda, però la nostra societat comença només a trencar ara amb conviccions i estereotips que històricament han discriminat a una part de la població. Dic comença perquè ara fa gairebé 8 anys de l'aprovació de la llei de matrimoni i sabem que el següent pas que s'hauria de prendre des del govern és una llei com la que aquí proposem avui. Les persones LGBT i els seus infants mereixen una llei que estableixi mitjans socials i polítics que faciliten la nostra participació i representació en tots els àmbits de la vida social. És per nosaltres, que som mares i pares, un objectiu primordial aconseguir que es normalitzi la nostra realitat a les aules, que els nostres fills i filles se sàpiguen inclosos i es vegin representats a l'escola. Volem que l'administració faci de les escoles llocs segurs i de protecció pels nostres infants i joves, amb accions de prevenció de la LGTB-fòbia i protocols de sanció contra el bullying homofòbic, com molt bé ha esmenat Eugeni. Considerem imprescindible la formació als professionals i l'impuls de polítiques d'inclusió de la diversitat familiar en el material educatiu. No s'han pres accions en aquestes direccions des de l'aprovació de la llei de matrimoni igualitari. La societat encara necessita molta didàctica per evitar situacions de rebuig i de maltracte homofòbic. Encara avui, en nombroses ocasions, ens hem assabentat de la mancança d'inclusió a les escoles i és per això que els nostres fills continuen venint a casa
contant que algú a l'escola els ha dit que no pot ser que tingui dues mares, que dues dones no es poden casar. La ignorància és molt perillosa. Sens dubte, aquestes accions inclusives beneficiaran no sols el nostre col·lectiu, sinó també a tota la societat i la farà més igualitària i més lliure. Moltes gràcies. Nosaltres estem avui molt orgullosos perquè en el Parlament de Catalunya, que també és casa nostra, també és la casa del col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i sexuals, volem expressar i reafirmar-nos amb la nostra feina que portem durant molts anys treballant i no només des de grups polítics, sinó des de tots els grups socials. Pensem doncs que cal seguir treballant i que cal un pacte nacional contra l'homofòbia, perquè hi ha molts tipus d'homofòbia. Hi ha l'homofòbia també cap a les persones heteropositives, l'heterofòbia, i per tant cal seguir lluitant també contra l'homofòbia institucional, que moltes vegades també ens trobem. Per tant, esperem que aquesta llei sigui una eina que per fi ens faci aconseguir totes les llibertats i drets que portem anys reclamant. Moltes gràcies. Tres coses ràpides. Una, agraïment. L'agraïment a ells, perquè són els protagonistes del dia d'avui. L'Estrada no dona temps ni espai, no estem al costat, sort estem darrere d'ells, perquè els protagonistes són ells i per tant després de llarguíssimes dècades de lluita, de Stonewall fins avui, doncs per fi, segle XXI, entra aquesta llei imprescindible. A vegades sempre fem tard. La segona, perquè com s'ha dit, només ratificar l'ampli argumentari pedagògic i imprescindible que han desplegat. Hi ha violències simbòliques, hi ha violències estructurals, hi ha violències legals, també hi ha omissions i accions, i per tant l'ou de la serp de l'odi té moltes fesomines, però als odis específics calen dispositius específics de combat democràtic, perquè no torni a passar el que tots sabem que ha passat. Avui entra aquí i de Stonewall abans, però entren també dècades i segles de persecució, d'estigmatització, de ridicularització, de discriminació. Entre Stonewall, entre la Sònia, estem al Parc de la Ciutadella i al Parlament, però també hi ha la glorieta del Parc de la Ciutadella. Per tant, un dia important per on s'escolen drets i llibertats que encara avui s'han de conquerir, i acabo com he començat, amb l'agraïment imprescindible. Gràcies per ser, per fer-hi sempre, a la lluita gay, lesbiana, bisexual i transsexual. Gràcies. En moments com el ple del Parlament que hem estat visquent aquests darrers dos dies, poder rematar aquests dos dies amb aquest petit plaer de veure com realment representem també el que realment la gent ens demana, doncs s'agraeix que ens doneu aquesta possibilitat. Perquè s'ha avançat molt en els últims anys, amb lleis, en el reconeixement del col·lectiu LGTB, però hi ha molt a fer encara, ens ho comentava l'Eugeni, amb una agressió encara cada setmana. Això no és possible, i aquesta feina a fer és molt d'una discriminació molt específica que no s'ha d'igualir enmig d'altres discriminacions també existents, també hem de lluitar contra elles, però que no han de fer-nos igualir l'especificitat d'aquest col·lectiu. I per tant, aquesta llei contra la LGTB-fòbia havia d'entrar com a tal, i esperem que s'aprovi com a tal i no pas igualida, difuminada en altres discriminacions que tenen les seves pròpies especificitats i han de ser tractades com a tals. Bé, jo crec que avui compartim un dia feliç, no? Tant els amics i les amigues, els companys i les companyes dels col·lectius, com els representants, o com a mínim per mi ho és, dels grups de les esquerres del Parlament. Tots nosaltres, suposo, crec, estic convençut que compartim una idea, que és la idea de l'emancipació. La idea de que cadascú, independentment dels seus sentiments, de les seves idees, de les seves tendències sexuals, puguin viure plenament com a ciutadans d'un país, d'una societat lliure, que els respecta, que ens respecta, però que és una lluita i que és un camí que s'ha d'anar fent. I és evident que en aquest país hi ha hagut avenços històrics i en molts casos d'avantguarda en el context europeu, com va ser la llei de matrimonis homosexuals i va ser també la llei d'adopció, que ha permès una cosa que és molt més important que permetre que els gais i les lesbianes i les persones transsexuals es puguin casar. Han fet un pas molt important de normalització. Però després està el dia a dia, la vida quotidiana.
I tots sabem que en aquesta vida quotidiana, a l'escola, quan vas al metge, als serveis socials, el tractament que es fa moltes vegades als mitjans de comunicació, també requereixen d'una legislació específica, com s'ha dit abans, en positiu, que suma drets i que suma llibertats i que al final fa que tinguem, esperem, després de la tramitació d'aquesta llei, una societat millor, que és el que tots busquem. Moltes gràcies a vosaltres per la feina i ja sabeu que som un instrument, en aquest cas, al vostre servei i al servei de la causa. Finalment, avui es tanca un cercle i s'obre una porta aquí al Parlament. Quin cercle es tanca? Un cercle que es va iniciar fa dècades, de lluita del moviment d'alliberament de LGTB, per tal de que els seus drets fossin reforçats, que els seus drets fossin respectats en igualtat de condicions que absolutament tothom. Aquest moviment va ser escoltat ara fa uns anys des del govern de la Generalitat, es va crear un pla, es va crear un programa i es va començar a treballar la llei que avui tenim aquí. I és un orgull, crec, jo crec que per tots els grups polítics, quan un col·lectiu al qual va adreçat una llei, aquella llei se la fa absolutament seva. Perquè vol dir que és una llei que ha comptat amb totes les necessitats, amb tota la participació necessària, i hem de dir que aquesta proposició de llei que avui presentem es va treballar durant molts mesos en el marc del Consell Nacional de Gais i Lesbianes, Bisexuals i Transsexuals de Catalunya. Va haver-hi tot un debat participatiu i des del meu grup volem defensar que és així com s'han de fer les coses. Tancant cercles, recollint testimonis i tornant aquest testimoni als col·lectius que ho han impulsat. Per això diem que avui tanquem un cercle, perquè allò que va estar treballat juntament determinats partits de govern amb el col·lectiu avui és aquí gràcies a la insistència del col·lectiu, gràcies al compromís electoral que vam adquirir tots els grups que avui som aquí, els nostres caps de llista, i aquesta exigència de complir aquest compromís electoral, que estic altament satisfeta de poder complir. I ara, doncs, la porta oberta és al debat i a l'aprovació d'aquesta llei. Des d'Esquerra Republicana ho celebrem, volem donar les gràcies a tots els grups parlamentaris que han signat aquesta iniciativa amb nosaltres també, i especialment als representants del col·lectiu per la seva insistència, la seva força, haver-se fet tan seva aquesta proposició de llei, i això és el que ens ha de donar a guanyar, i esperem guanyar. Moltes gràcies. El portaveu de grups polítics ha subratllat que cal una llei específica. El govern el que està preparant és una llei genèrica contra la igualtat. Per què creieu que cal aquesta llei específica? Quins instruments dona aquesta llei que no tingui l'altra proposta? Bueno, a mi no m'agrada parlar d'una llei que no és la meva, no? I com ha molt bé dit l'Anna Simó, la que s'ha entrat avui, és nostra, no? És nostra en el sentit. Nosaltres som 20 folis que se'ns van presentar prèvia a una reunió en la qual la Conselleria de Benestar Social no tenia absolutament res, no tenia res a l'hora de negociar amb nosaltres. Fruit de l'exigència nostra, se'ns van presentar 20 folis que no són absolutament un esborrany, és unes intencions i li diuen llei per a no discriminació. Per què nosaltres no és que estem en contra d'una llei per a no discriminació, és que només faltaria que ens puguin discriminar. El tema no és la discriminació, el tema és la violència, perquè ja se sap que no podem ser discriminats i com deien abans diferents intervencions. Discapacitats tenen una llei específica, hi ha la llei de llibertat de culto, hi ha diferents lleis, cosa que nosaltres no tenim absolutament cap llei que pugui aturar la violència. Llavors, no és discriminació, és violència el que patim, per la qual cal una eina que combati la violència que patim gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals. Amb les converses que he tingut amb Convergència i Unió i amb el PP, sobretot amb Convergència i Unió, que és el grup majoritari de la cambra, fins a quin punt veieu predisposició perquè aquesta proposta de llei no quedi aigualida en la seva tramitació i quines possibilitats veieu de que pugui haver llibertat de vot com ha hagut amb altres tramitacions aquí al Parlament? Bé, nosaltres esperem de la bona voluntat, per tant, de Convergència i Unió, com bé vostè deia, doncs que en altres ocasions doncs, ha donat llibertat de vot. Esperem doncs, que aquesta llibertat doncs, també ens doni la llibertat a nosaltres per frenar doncs, tota la violència que rebem al nostre col·lectiu. En aquest sentit, esperem que les converses que hem mantingut també hagin donat fruit i que, per tant, hi hagi una bona entesa per totes les parts.